L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El proper dimecres 9 de desembre a les 12:05 del migdia i el dissabte dia 12 a les 11 de la nit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Flash sonor de l'Altra Ràdio a l'escola amb el mestre Pitu Martínez, tecnologia audiovisual amb el professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, Jaume Benet, Carla Sora, director del Centre de l'Imatge i de Tecnologia Multimèdia de la UPC, ens parlarà de cultura digital. Jordi Barreda, des de societatdelinformació.com, ens farà arribar la seva reflexió sobre l'univers de les TIC. Des de Colectic ens parlaran aquesta setmana del paper de la tecnologia i els .TIC en situació de pandèmia, a motiu de la jornada de dinamització de la internet social de la xarxa .TIC. Eduard García Luengo arribarà amb la seva secció de comunicacions a l'espai. Salvador Cavaller d'Astro Ràdio ens presentarà una nova meravella de les telecomunicacions. Antoni Cintas repassarà l'actualitat de la ràdio i la televisió local catalanes. Antoni Moyano, des de l'Àrmic, repassarà l'actualitat de la ONCE i l'informàtic Jordi Paraguirre ens parlarà de ciberseguretat. Tot això a l'Altra Ràdio de Ràdio 4 a través de la freqüència modulada, la televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment ens podeu trobar també a la carta en el nostre podcast del web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio!